Molins de Rei ha celebrat la Diada Nacional de Catalunya amb la tradicional ofrena floral al monument de Rafael Casanova. La celebració s'ha iniciat amb un minut de silenci en solidaritat amb les víctimes del terratrèmol del Marroc, acompanyats de representants de la comunitat marroquina de Molins de Rei. La colla castellera dels Matossers ha estat l'encarregada d'obrir l'acte amb un pilar i posteriorment les diferents entitats de la vila han dipositat les ofrenes florals. En els tradicionals parlaments, l'alcalde de Molins de Rei, Xavi Paz, ha destacat el diàleg com a eina per treballar per un futur millor i construir una societat amb igualtat d'oportunitats. Necessitem que el principi de subsidiarietat s'exerceixi i es doti de recursos per tal que des dels municipis comencem a contribuir en la lluita per aquests objectius que van ser plantejats. Diàleg, unió i municipalisme, eines indispensables per construir un nou futur, un país millor per viure, més just, més sostenible i on tothom pugui expressar-se dins del respecte i la llibertat. Després de les ofrenes florals fetes per diverses entitats de la vila, ha sonat l'himne de Catalunya, els Segadors. Per acabar, l'agrupació folclòrica de Molins de Rei ha tancat la jornada amb una ballada de sardanes acompanyada de la cobla La Principal de Terrassa.